és una carretera. Avui plou cap endavant. Avui no tenim tempestes, però la pluja encara no ha aturat. I tenim tantes verbenes. Tenim plats sense escurar. Menjant tanta xocolata que després ja no volen dinar. I avui no neva. I aquest finestró té un jardí de roba estesa, de pinces que abracen la buidor. Calor.